Bon és a tots, sóc Miguel i res, sóc membre del grup 3 i vaig explicar-vos el tema 3. En primer lloc, vaig explicar-vos el coneixement i què és. El coneixement és un conjunt d'informació emmagatzemada en el cervell de cada persona, adquirit per l'experiència o l'aprenentatge intencional o no. Aquest s'ha convertit en un dels actius capitals per a les organitzacions, doncs la seva gestió genera un valor afegit. Així, el coneixement del qual disposen les persones en l'organització i la seva recopilació no solament genera un valor econòmic per a aquesta, sinó que en aquesta era digital és l'actiu que marca la diferència. Hi ha dos tipus de coneixement. En primer lloc, el coneixement explícit, que pot ser transmès fàcilment, és tot allò que pot ser articulat, codificat, classificat i emmagatzemat en algun tipus de mitjà o suport i pot ser comunicat fàcilment, amb fórmules i especificacions aclaradores, o amb programes informàtics o documents, com per exemple les dades històriques. El coneixement implícit és aquell que s'obté en l'experiència i que es comunica de manera indirecta. Aquest coneixement el posseïm, però no som capaços d'explicar-lo, ja que és sumament personal, com per exemple la intuïció personal. Ara vaig explicar-vos la comunicació i la seva importància. La comunicació és un procés fonamental en la interacció humana i en la transmissió d'informació entre individus, grups o sistemes. Es refereix a l'intercanvi de missatges, idees, emocions i dades a través de diversos mitjans, com el llenguatge verbal, els gestos, les senyals o les imatges, entre altres. La comunicació possibilita el pas del coneixement implícit a l'explícit. Per tant, si no hi ha comunicació, no s'obtindrà aquest tipus de coneixement. La comunicació és important per crear un clima laboral que promogui i potenciï la comunicació entre el personal i en el seu entorn, amb el propòsit de facilitar la creativitat i la imaginació de les persones mitjançant el treball en equip, amb grups participatius i metodologies que servisquen per a potenciar aquesta comunicació. Doncs bé, fins ací ha arribat l'explicació del tema 3. Espero que us hagi agradat.